Els alumnes de primer de l'ESO de l'Institut La Vereda van gaudir el passat dimarts d'un matí diferent i divertit, i és que els seus projectes de tecnologia arribaven a la seva fi. A poc baixaven dels autobusos, tots preparats amb les caixes nius que ells mateixos han construït, i és que el paratge natural de la Manguilla era el lloc escollit per a deixar els seus treballs. Allí, tècnics municipals i voluntaris de Quercus els esperaven per explicar-los amb més detall la iniciativa. Més de 100 alumnes han participat al llarg del curs en la construcció d'unes 70 caixes niu, que a hores d'ara ja pengen dels arbres del paratge natural de la Manguilla, un projecte en què els escolars de la Pobla han participat junt amb la regidoria de Medi Ambient. Estamos hoy en una actividad más que se programa dentro de las actividades del paraje de la Manguilla. Esta vez contamos con la colaboración del instituto y bueno, en principio lo que estamos haciendo es poner cajas nido que han fabricado los propios alumnos. Al final es una forma divertida de pasar la mañana y también de que nuestros niños y niñas pues conozcan el paraje y bueno, puedan preparar de cara a Pascua una actividad más. Esta iniciativa naix per les necessitats del municipi i busquen a més implicar els alumnes en la conservació de la natura. Pues es un projecte del Departament de Tecnologia en el primer curs de l'ESO. Aleshores van pensar un poc en les necessitats del municipi en quant a la natura. I van veure que en este parc podien habitar pardalets xicotets que a més tenien la seva funció social, perquè per exemple es poden menjar els mosquitets estos que ens piquen en estiu. Els pardalets estos s'alimenten dels mosquitets. Aleshores els hem fet una casa per a que vinguin a viure i siguin el més habitables possibles. El disseny no és casual i és que han aprofitat experiències anteriors per poder millorar-les. Han canviat el sostre, els amarres i inclús han fet en l'interior dos departaments per evitar que depredadors puguen arribar fàcilment als ous. A partir d'experiències prèvies que tenim d'altres projectes, hem anat evolucionant i finalment hem aconseguit aquest disseny. Diguem que entren per ací, els pardalets entrarien per ací, això és la porta que és abatible per a poder controlar nosaltres si està habitada o netejar-la inclús, i per evitar que algun depredador, com per exemple ratetes o raspenats, puguen ficar la poteta i arrastrar-se els ous fins a ells per a menjar-se-los, hem fet, diguem, una separació entre l'habitàcul. L'habitàcul seria això, i això seria el passadís, l'entrada. La construcció de tots i cadascun dels nius que s'han col·locat en la Manguilla està realitzada per alumnes, que en trios i parelles han estat treballant al llarg del curs i ara ens conten com ha estat el procés d'elaboració de les seues caixes niu. Hem agarrat trossos de madera, els hem juntat amb cola i els hem pegat, hem agafat les mides perquè quedaran tots junts, encara que la meva no ha viscut molt bé, la seva sí que ha viscut millor. I hem fet uns forats per a clavar els alambres i després el colgarem sobre l'arbre. És igual, només que és un forat, s'obri aquesta porta i així hi ha una base per la que poden entrar els pardals i posar-se així o baixar. Pues cortar la madera, lijarla, después pegarla y hacer el agujero. Para después colgarla en los árboles y que entre pues un pajarito. Ajudats per canyes i bastons dissenyats per a l'ocasió, alguns dels nius es resistien a ser penjats i és que cal col·locar-les en les branques més altes per dificultar l'accés de les espècies depredadores. Ara queda un pas més difícil i en què ells no van a poder ajudar, i és que els pardals han de començar a habitar aquestes casetes, que des d'allà es poden veure amb molts dels arbres d'aquest paratge natural de la Pobla.